Fins d'aquí una setmana o dues, de manera que particularment és una cosa molt personal, però en fi, m'hagués agradat que avui estés a les llibreries. Però aquesta preocupació gran és important, perquè en els premis d'avui es premien, ja ho hem explicat i després veurem cada cas, activitats molt concretes, petits granets de sorra que van dirigits a resoldre problemes petits però que conjuntament representen una empenta important per protegir el medi ambient, però hi ha altres coses a un nivell més gran que potser no funcionen bé. Avui mateix hem enviat el president de la Institució Catalana d'Història Natural, jo mateix, com a president de l'Institut i president del Consell de Protecció de la Natura, hem enviat una carta al president Mas que resumia, que us llegeixo pas tota, diu així: molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, li fem arribar la declaració a favor del patrimoni natural de Catalunya, un document al qual han donat suport les principals organitzacions del món acadèmic, professional i social. 92 entitats, 18 centres de recerca, 3 col·legis professionals i 14 empreses o cooperatives, a més d'uns quants centenars de persones a títol individual des que es va presentar públicament el passat mes de març. Un pronunciament com aquest, clar i unànime, per demanar la salvaguarda de l'entorn natural, té un sol precedent: la defensa del patrimoni natural que demanava el Congrés de Cultura Catalana de 1976. Tant la declaració com la jornada sobre la conservació del patrimoni natural, celebrada el passat 29 de març a l'Institut d'Estudis Catalans, en què va ser presentada, posen de manifest la profunda preocupació que totes les entitats signatàries tenim per l'estat en què es troba actualment la gestió i la conservació del patrimoni natural del nostre país. La situació és especialment greu, però no només motivada per la crisi econòmica que ens afecta, sinó i sobretot per les decisions polítiques preses en relació amb la conservació de la natura i dels espais naturals protegits. Atès que el patrimoni natural és un bé insubstituïble per ell mateix i també una font de benestar amb repercussions socials i econòmiques de gran magnitud que no podem obviar de cap manera, entenem que correspon als màxims representants polítics del país estar al cas de la situació actual per prendre, en funció de les seves responsabilitats, les decisions més encertades. En conseqüència, des de l'Institut d'Estudis Catalans, des de l'Institució Catalana d'Història Natural, com a promotors d'aquesta declaració, li fem arribar aquest text i en llistat d'adhesions, tot demanant-li que tingui els punts que reclamem al govern, que són els següents. 1. Aturar immediatament el desmantellament de les polítiques de conservació del patrimoni natural, repartint, a partir d'enguany, les tendències de reducció de pressupostos i d'equips humans que s'hi destinen. Mesurar anualment el que s'hi destina i retre en comptes amb transparència a la societat. 2. Mantenir o recuperar, quan s'escaigui, els programes de recerca i de seguiment del patrimoni natural que han de permetre avaluar-ne l'estat i mesurar regularment l'efectivitat de les polítiques públiques que hi incideixen i fer-ne públics els resultats en moment. 3. Reagrupar les competències sobre gestió i planificació del patrimoni natural amb la resta de competències ambientals en un únic departament responsable de les polítiques ambientals i de caràcter transversal. D'aquesta manera, l'acció política sobre el patrimoni natural es podria coordinar millor amb les diferents polítiques sectorials que hi incideixen i que sovint se'n beneficien. 4. Impulsar la consolidació d'una administració pública moderna i eficaç que superi les seves disfuncions actuals i dotar-la dels mitjans necessaris per garantir-ne l'efectivitat. 5. Tramitar, aprovar i aplicar amb la màxima urgència les dues eines legals bàsiques per poder conservar el patrimoni natural: la Llei de la Biodiversitat i del Patrimoni Natural i l'Estratègia Catalana de Conservació de la Biodiversitat, i que concretin els acords del Conveni de la Diversitat Biològica, les directives europees i les lleis estatals de Catalunya. 6. Millorar l'accés a la informació, la participació i la justícia en matèria de medi ambient per a la ciutadania i les organitzacions socials, dotant a la Fiscalia de Medi Ambient dels mitjans indispensables per poder fer front als delictes ambientals greus. Bé, això és un resum d'aquesta carta i d'aquest manifest que no per primera vegada adrecem a la màxima autoritat del país, perquè coneixem la situació de precarietat econòmica que estem vivint, coneixem que hi ha altres sectors, l'educació, la sanitat, etc., que també estan patint força, però, com deia la carta, el patrimoni natural no pot ser
pot ser preterit com ens dona la sensació que ho està sent des de fa molts anys. Per tant, aquesta és la gran preocupació i em semblava que la tenia que dir aquí com a començament. Després hi haurà coses bastant més alegres al llarg de tota la jornada. Moltes gràcies. Ara comencem l'acte de celebració del Dia Mundial del Medi Ambient amb el lliurament dels premis a les Escoles Verdes 2014. Aquest any es compleixen 15 anys del programa Escoles Verdes. Per commemorar-ho s'han realitzat 15 vídeos que recullen diferents projectes que han contribuït a millorar l'escola, explicat pels seus protagonistes, alumnes, mestres, famílies i agents del territori. Cada vídeo recolza i dona visibilitat a algun dels aspectes fonamentals del programa. El vídeo que veurem és un recull que mostra diferents àmbits d'actuació de les escoles verdes. El currículum, la participació, la gestió, la implicació en l'entorn. Dura uns 10 minuts i podeu veure en aquestes dues pantalles. Fa 15 anys, la Generalitat de Catalunya i la Societat Catalana d'Educació Ambiental van creure que era important apostar per un programa d'educació ambiental adreçat als centres educatius, on el puntal clau fos la capacitació del professorat i de l'alumnat per tal que poguessin liderar projectes de transformació de l'escola i l'entorn per avançar cap a una Catalunya més sostenible. Amb aquests projectes, les escoles verdes prenen consciència de diferents problemàtiques ambientals, assumeixen la seva responsabilitat i converteixen aquestes problemàtiques en oportunitats per actuar. L'institut i l'escola estem en el mateix carrer i hi ha molta afluència de trànsit en les hores d'entrada i de sortida i ens vam posar d'acord conjuntament amb l'Ajuntament per fer una acció sobre mobilitat sostenible i per això avui justament fem la bicicletada que repetim cada any. Avui fem una bicicletada que anem de l'escola a la bassa del Montsià i de la bassa del Montsià a l'església. De l'església tornem a l'escola. Crec que és important fer la bicicleta perquè així gastem menys combustible i fem més exercici. A Ulldecona, especialment, la gent s'hi arribaria als centres educatius amb el cotxe i s'hi convertirien dins del pati de l'escola. Per tant, creiem que és molt adient, des de ben petits, agafar un hàbit com és utilitzar un transport com és la bicicleta i esperem que a la llarga molta gent l'utilitzi. A cada classe hi ha 2 representants que un cop per trimestre fan una reunió amb diversos mestres i es va acordar que cada dijous vindríem sense cotxe. Pots pujar en patinet o pots pujar en bicicleta, o si no, caminant. Primer era un cop al mes i com que van veure que la gent pujava, van fer un cop a la setmana. Doncs l'Ajuntament ha posat unes valles perquè els cotxes no puguin pujar. La gent ho respecta bastant. Incorporant altres agents del territori, les escoles verdes milloren els seus projectes, ampliant així les mirades i les capacitats per actuar. A la jornada de l'olivera ens van explicar com arreplegaven les olives i com es feia l'oli. Jo crec que va ser una iniciativa conjuntament entre l'associació de jubilats, l'Ajuntament i l'escola. Nosaltres ens vam ajudar a recollir olives. Vam agarrar les ombres de ferro i vam arreplegar les olives i les vam deixar un sac. Que és bo, perquè és un sistema de plegar les olives que antigament se feia i ara ja no es fa. I els nens, si no els ho ensenyes ara, se perdrà. Per això creiem molt interessant que els nens ho deprenguen. Venim aquí al castell de Cacatourosos, que és una planta que també és coneguda com un gladagat, que és una planta invasora que impedeix que les plantes autòctones d'aquest territori puguin créixer. L'Ajuntament de Llençà aporta els materials i tot el necessari per poder fer aquesta activitat. És una activitat que es fa anualment i es porta fent des del 2005. Ve a conseqüència d'un treball de recerca que va fer un exalumne
i estava tan bé que es va començar a fer aquesta activitat. Per facilitar la participació de tothom, es creen estructures i espais que faciliten el diàleg i fomenten l'intercanvi d'idees. El projecte Tinguem Cura del Planeta neix d'unes trobades internacionals que van començar sobretot amb joves a Brasil i una mica de l'inquietud aquesta que els joves participin en la cura del planeta i en que ells puguin fer accions realment transformadores per millorar el planeta. I principalment el que fem és, en primer lloc, els alumnes més petits posen en comú la seva opinió respecte als companys i finalment decideixen quins seran els seus delegats, els seus representants a aquesta conferència. Els preparem tot això durant uns 3-4 mesos i finalment fem el pòster en comú de tots els alumnes del centre perquè tothom estigui implicat en les accions que realitzem. S'intercanvien problemàtiques, s'intercanvien les solucions, perquè per molt diferents que puguen ser els pobles, poden haver-hi les mateixes problemàtiques a una punta de Catalunya o a l'altra. Lo guapo d'aquests projectes és que tothom se senti protagonista d'allò que fa. El més important és que els que participen del projecte us troben com a seu. Per tant, davant d'aquest objectiu, qualsevol idea és bona. Hem vist que el fan molts instituts i que és un dels que nosaltres ho fem, de reutilitzar l'oli i donar uns pots als alumnes i que cada setmana el portin a l'escola ple. I això és una cosa que nosaltres no fem i que trobo que està superbé. Hem decidit que farem una reunió després d'això i les 4 nenes que hem vingut explicarem el que hem après i mirarem de fer-ho també algunes coses. A partir d'aquí, la Conferència Catalana el que farà és una mena de buidatge, les propostes que s'han presentat aquí, que seran les que es portaran a la Conferència Estatal. Els professors, quan venim aquí a les trobades, sobretot ens fan fer dinàmiques de grups per tal que puguem mobilitzar i motivar els nois i noies i impliquin altres nanos de l'Institut de Procedència. Doncs hem fet unes activitats en les quals cadascú ha triat, que poden ser grafitis, llavors també hem fet activitats de fer una carta, de fer un anunci, i aquestes activitats que tenen tot relacionat amb el medi ambient i per fer una mica més lúdica la tarda, a més de fer tasques. A nosaltres com a escola participar en el projecte Continuos aporta implicació i participació de l'alumnat. Ells se senten més pròxims a les accions que duen a terme. Jo crec que tots podem aprendre com solucionar els problemes dels nostres instituts, dels nostres centres educatius, respectant el medi ambient. Aquest és el Superverd, que és un superheroi que vam fer un concurs entre tots els cursos. El vam dibuixar i el guanyador va ser el Superverd. Nosaltres a les reunions normalment parlem del que estem fent dintre les classes, a les escoles, per millorar això de les brosses, la contaminació, el paper de plata. Vam proposar que en comptes de llançar tots els residus que feia l'escola al contenidor els llançaríem amb un llençol. Llavors vam fer una foto de tot el que havíem contaminat durant una setmana i vam pensar una frase, llavors intentarem fer un cartell i penjar-lo on estan tots els castells de l'escola. Per mi ser superverd és cuidar del medi ambient i també vigilar que els altres companys també el respectin. La millora de les escoles també és un repte. Si volem canvis, hem de començar per fer de la nostra escola un exemple de sostenibilitat. Individualment o per grups vam començar a dissenyar una mica les coses que nosaltres voldríem posar en el pati nou. Hi ha moltes coses forces coses que s'han fet. Per exemple, la barrera s'ha fet. El bombós que hi ha de petit s'ha fet. Que jo no me l'imaginava ben bé així, però així com ha quedat m'ha agradat igualment. Juguem i a part de que juguem, hem construït un circuit d'equilibri amb rodes i que pas, però no són pas normals, són pas de l'electricitat. El que més m'agrada són les cabanes,
tots hi podem participar i ens hi divertim, xerrant i clavant pals. Les escoles verdes són escoles obertes que coneixen el seu entorn i s'impliquen en la seva millora. Quan una escola ens visita, ens ha de dir el nivell que tenen els alumnes, de quant temps disposem i què volen visitar. Uns dies abans, els alumnes del mateix nivell es preparen un guió. Una de les coses que oferim és la granja de conills. També oferim les olives Blai i la cooperativa Sant Josep. Expliquem la comercialització i elaboració de matèries primeres, l'estudi de cultius mediterranis com ara l'olivera, l'ametller i la vinya, i per finalitzar expliquem la via verda. Volem aconseguir estimar, aprofitar i respectar la natura i el nostre entorn, evitant accions que puguin fer-la malament i fer sortides conjuntes i oferir a altres centres l'ocasió de fer les activitats que preparem. A més d'ensenyar-los el nostre poble, també un any vam anar a dormir al càmping i vam sopar nets. Quan anàvem d'excursió, quan sortíem, per exemple, a Barcelona, els xiquets s'enrotàvem molt que érem de poble, vull dir, tenim que estar valorat tot, al costat del mestre no tenim iniciativa personal, fer totes aquestes activitats perquè els xiquets siguin més oberts, coneguen altres realitats i sàpiguen que ells no són els únics, hi ha molta més gent. Avui ens hem trobat tots els membres de la comunitat educativa de la Tordera per netejar un tram de riu i aquest any hem vingut aquí a l'entorn de l'escola a fer aquest tram. Per netejar el riu ens posem guants, botes d'aigua, bosses de brossa i comencem a agafar coses i ficar-ho en la bolsa de basura. He agafat un paper de formatge i he agafat una cosa de maionesa. No només és el fet que s'expliqui en una classe que hem de ser conscients del nostre entorn i respectar-lo, sinó que òbviament també s'ha de difondre i una manera de difondre és una activitat com la d'avui. Un dels objectius del programa és que les famílies s'acabin impregnant d'aquestes accions. Per exemple, la gestió de recursos i residus comença a l'escola i continua a casa. Família, tenim una relació molt estreta amb l'escola. Hi ha diverses activitats que fa l'escola en les que podem participar. Una d'elles és l'hort. A les famílies ens donem un enciam i una mica de terra perquè plantem, comencem un hort no urbà a casa, cuidem, fem fotos i les enviem a l'escola perquè vegin com evoluciona el nostre petit hort de casa. Cada cap de setmana amb la mascota de la classe, que és la professora Nona, que ens ensenya tots a reciclar, ve a casa nostra. Llavors hem de fer un reportatge fotogràfic i així treballem després de la setmana amb els companys de classe el que la Nona ens ha ensenyat a casa. Això del reciclatge, de la sostenibilitat, és una cosa ben senzilla, ben natural i que en el fons és el futur de tots, nostre, però també sobretot d'ells com a nens petits que són. Al pati de l'escola tenim un bidó on recollim l'aigua de la pluja. D'aquesta aigua l'utilitzem per regar les herbes remeieres i la taula de cultiu. Quan porten fruita, muntem aquesta paradeta. Les restes de la fruita les llencem en aquesta galleta i després les anem a virar compostat que tenim al pati. Al menjador fem unes inspeccions sobre el menjar que llancem i no hauríem de llançar. Abans de menjar passem cada ració i calculem quan pesa tot el menjar. Quan hem acabat de dinar agafem la bossa de la fracció orgànica i calculem quants nens i nenes hauríem pogut menjar amb el menjar que nosaltres hem llançat. A casa tenim un pot d'oli d'aquests i la mare o el pare hi fiquen oli. El dilluns el tornem a l'escola i n'agafem un de buit. Tots els nens a l'escola en portem i quan en tenim molts ens el venen a buscar. La xarxa d'escoles verdes ha crescut força al llarg d'aquests 15 anys i la Generalitat de Catalunya continua donant suport al treball d'aquests centres i afavorint l'intercanvi i la relació per tal de consolidar aquesta gran xarxa. La suma de les petites
petites accions que ha fet l'escola al llarg d'aquests anys l'ha convertit en un actor clau de la transformació ambiental del seu entorn. I el conjunt de totes les escoles verdes és un motor que fa que Catalunya sigui un país cada cop més sostenible. I ara sí, ara comencem l'acte d'entrega dels premis. Demano, sisplau, que el secretari de Medi Ambient i Sostenibilitat, el senyor Enric Llebot, pugi per repartir, el director general de Polítiques Ambientals, la senyora Marta Sobirà, la directora general d'Educació... Perdó, estic dient molt malament. Perdó. Demano que el senyor Josep Enric Llebot, que és el secretari de Medi Ambient i Sostenibilitat, que pugi, sisplau, la directora general de Polítiques Ambientals, la senyora Marta Sobirà, i la directora general d'Educació Secundària Obligatòria i Batxillerat del Departament d'Ensenyament, la senyora Teresa Pijuan, pugin aquí a l'estrada que repartirem els premis. Moltes gràcies. A veure, el jurat està format... El jurat dels Premis Escoles Verdes està format pel senyor Joan Cumbert, subdirector general d'Innovació, Formació i Orientació del Departament d'Ensenyament. La senyora Montse Nisso, en representació de l'Agència Catalana de l'Aigua. El senyor Josep Espigoler, president de la Societat Catalana d'Educació Ambiental. La senyora Rosa Maria Pujol, professora jubilada de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona. La senyora Teresa Tilló, en representació de la xarxa de recerca en educació per la sostenibilitat. La senyora Mercè Rey, presidenta de la Confederació Cristiana d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de Catalunya. I la senyora Marta Sobirà, directora general de Polítiques Ambientals del Departament de Territori i Sostenibilitat, que actua com a presidenta. Reunit aquest jurat el passat dia 27 de maig, decideix atorgar les distincions següents. En la modalitat d'actuació singular, directament vinculada a la preservació d'un recurs escàs com l'aigua o del medi aquàtic com a ecosistema, el jurat acorda per unanimitat concedir aquest premi al Col·legi Escorial de Vic per la iniciativa Riu, un espai ple de vida i de coneixement, projecte transversal i interdisciplinar de tota l'escola on el lligam curricular de totes les tasques efectuades, el treball en xarxa, la descoberta de l'entorn natural com a font de coneixement i el respecte en l'acció del medi proper són els principals objectius. Recull el premi una representació de la comunitat educativa del Col·legi Escorial de Vic. Tot i que la majoria dels treballs presentats tenen una molt bona qualitat, el jurat vol destacar la candidatura de la xarxa d'escoles per la sostenibilitat de Cornellà de Llobregat, en valorar de forma molt positiva el treball en xarxa dels centres educatius d'aquest municipi, tot col·laborant amb l'administració local, així com amb la qualitat de les actuacions realitzades. Per aquest motiu, acorda fer-ne una menció honorífica. Recull la menció un representant de la xarxa d'escoles per la sostenibilitat de Cornellà de Llobregat.
continuada en el procés d'ambientalització integral del centre i en la implicació en la millora del seu entorn, s'han premiat 2 centres educatius. Però primer, el jurat pot destacar la candidatura del Centre d'Educació Especial Jeroni de Moragues de Santpedor, en valorar de forma molt positiva com l'escola ha integrat els valors d'Escola Verda en el projecte educatiu del centre.